Vols saber tota la informació de llops del territori català? Entra a infoyops.cat. Quantes dents tenen els llops? De veritat es poden empassar persones senceres com el conte de la caputxeta vermella? De debò tenen la boca tan grossa? Per saber-ho, entra a infoyops.cat i en trobaràs la resposta. A Catalunya falten agents rurals. Entra a infoyops.cat i envia'ns el teu currículum. T'agraden els contes clàssics on surten llops? A infoyops.cat els trobaràs tots. Cada nit els llops udolen a la lluna. Ho vols veure en directe? Entra a infoyops.cat/directe. T'agradaria saber quantes pel·lícules on surten llops s'han rodat a Catalunya? Entra a infoyops.cat i en trobaràs tota la informació. Sigues agent rural, et podem oferir feina. No ho oblidis, entra a infoyops.cat. T'agradaria saber quants llops hi ha a Catalunya? Entra a infoyops.cat i en trobaràs la resposta. Infoyops.cat. Tota la informació dels llops catalans al palmell de la teva mà. Els anuncis i la web són de ficció. Si els vols fer realitat, contacta amb mi.